Aquest tema és el que ens serveix a nosaltres a moda de sintonia en aquest espai que fem de la mà del Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya amb la Delegació Territorial de Tarragona. Doncs sota aquesta pressió nosaltres el que fem quan passen gairebé 7 minuts del punt de les 5 de la tarda és donar pas al nostre següent convidat, el tenim als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Es tracta de Cristian Mantilla, que és psicòleg general sanitari col·legiat de la Delegació Territorial de Tarragona del Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya i director del Centre Report Psicologia. Cristian Mantilla, molt bona tarda i benvingut al programa. Molt bona tarda. Avui parlem del paper dels fàrmacs i del paper de la psicoteràpia. Ara posarem els punts sobre les is. En tot cas, per començar, establim una diferència. Per posar-nos en context, situem la figura del psicòleg, situem la figura del psiquiatre. Qui és un, qui és l'altre i quan cal anar al psicòleg i quan cal anar al psiquiatre? Vale, doncs mira, som professionals diferents. Començaria per dir això perquè de vegades hi ha una certa confusió. El psiquiatre és un metge, el psicòleg no ho és pas. La psiquiatria és una especialitat de la medicina. Llavors, el psiquiatre és una persona que ha fet la llicenciatura de medicina, que són 6 anys, si no vaig equivocat, i ha fet un rotatori en un hospital per especialitzar-se durant 4 anys en l'especialitat de psiquiatria. En canvi, la psicologia és un grau de 4 anys que també pot tenir una especialitat en el cas, per exemple, de la idea que normalment tenim de psicòleg, que està atenent a persones que tenen malalties mentals o que tenen dificultats a la vida, seria un psicòleg amb una especialitat en clínica. Sí que és cert, però això que assenyalava ara, no? Que tendim a confondre, no? I la línia no és tan fina com perquè confonguem una figura i una altra. Per què passa això? És a dir, per què normalment ho posem tot al mateix sac? Suposo que el motiu més evident és que treballem amb la mateixa població, vull dir, psiquiatres i psicòlegs estem una mica condemnats a entendre'ns entre nosaltres perquè, de fet, treballem codo con codo amb les mateixes persones, amb persones que estan passant doncs, per un moment complicat o que tenen algun trastorn mental. I com a ciutadans, quan detectem que necessitem, doncs, aquests coneixements o posar-nos a mans d'un professional, hem de recórrer o hem de demanar hora pel psicòleg o hem de demanar hora pel psiquiatre? Ostres, difícil, contestar-te. De fet, és una mica l'objectiu d'aquesta entrevista és esclarir una mica això, no? Dependrà segurament del diagnòstic, de lo que li està passant a aquesta persona, no? Llavors, hi ha malalties mentals o hi ha condicions psicològiques que necessàriament, i subratllo necessàriament, serà necessària la intervenció d'un psiquiatre. Serà necessari que entrin en joc els fàrmacs. Aquesta és una altra diferenciació entre el psiquiatre i el psicòleg. El psiquiatre com a metge pot receptar fàrmacs, el psicòleg treballa amb altre tipus de tècniques, mai receptarà fàrmacs. Llavors, per exemple, no tant parlar de patologies, potser de símptomes, hi haurà símptomes que ens faran pensar que aquesta persona necessita medicació. Per exemple, si parlem de coses tan greus com podria ser tenir al·lucinacions o tenir deliris, deliris vol dir un pensament que està molt allunyat de la realitat. Vull dir, doncs, si una persona m'està explicant que és Napoleó i que té la missió de salvar el món des de fora, perquè la persona que està patint aquesta condició no se n'adona, però des de fora és evident que aquesta persona té un pensament que està absolutament distorsionat. És a dir, que hi ha unes senyals que indiquen en quin facultatiu ens hem d'adreçar o ens han d'adreçar. Perquè ens si poden donar pistes. Si creiem que som Napoleó, possiblement no pensem que hem d'anar ni al psicòleg, ni al psiquiatre, ni enlloc. Clar, si la persona que pateix aquesta malaltia, si estic sota els efectes d'un deliri, probablement estic tan afectat pel meu malestar que no, ni tan sols sóc conscient de lo malament que estic.
Sí? Però hi ha altres condicions que potser no són tan greus que també són candidates d'anar a un psiquiatre. Per exemple, algunes addiccions, especialment no tant si són potser addiccions conductuals, que també segons com, però les addiccions a substàncies, tipus addiccions a drogues, majoritàriament en aquests casos necessitaran també l'ajuda dels fàrmacs, del psiquiatre en aquest cas. Sempre parlem, però, de problemes mentals. Sempre parlem de salut mental, tant en el cas de la psicologia com en el cas de la psiquiatria. En el cas de la psicologia clínica, sí, parlem de salut mental. Sí? Vol dir, el psicòleg es pot adreçar també a altres tipus de condicions que no siguin salut mental, però això ja no seria psicologia clínica. Avui estem parlant de psicologia clínica, estem parlant de malaltia mental, de sofriment emocional. Sí? Estan enfrontats uns amb els altres o no? Trenquem un tòpic, que és allò que es diu, que hem tots pogut llegir alguna vegada? Psicòlegs i psiquiatres estan enfrontats entre ells? En principi, no. Suposo que depèn de qui li preguntis i que pot haver certa controvèrsia, però en principi el psiquiatre i el psicòleg són professions que, de fet, col·laboren. Hi ha en els serveis on hi ha una atenció multidisciplinar, col·laboren. Sí que de vegades pot haver diferències en la manera de veure si un psiquiatre potser farà un diagnòstic que és diferent del que faria un psicòleg o segurament la solució pot haver discrepàncies. No? Doncs, ja, el psiquiatre potser té més tendència a medicar i el psicòleg, doncs, no tant. Però també hi ha convergències, evidentment. En parlarem de tot això, dels fàrmacs i de la psicoteràpia. En tot cas, abans de llançar-nos en aquesta qüestió, generalment, la població que pateix d'algun tipus de trastorn és més, és a dir, acaba derivant-se en el psiquiatre o, en canvi, acaba derivant-se al psicòleg? No sé si aquí podem establir algun tipus de dades o no. Són trastorns que acaben medicats o són trastorns que acaben amb una teràpia? Mira, jo trobo que la gent, quan es troba malament, el primer que fa és anar al seu metge, al metge de capçalera. I probablement aquesta és la primera via. Doncs estic molt deprimit o tinc una ansietat que no em permet funcionar correctament a la vida. Potser em plantejo que necessito una baixa, que no puc continuar treballant i aniré al metge. No? I el metge, de vegades, directament prescriu una medicació o de vegades no ho veu tan clar i deriva a psiquiatria o, de vegades, deriva a salut mental. Vull dir, a un psicòleg. No podem dir, entenc que desconeixem ara si majoritàriament les derivacions són a salut mental o a psiquiatria. No et puc donar xifres perquè jo no treballo en el sistema públic. Llavors, la majoria de la població que jo atenc, jo et puc parlar de la meva experiència, jo treballo en l'àmbit privat, la majoria dels meus pacients no estan en tractament farmacològic, tot i que n'hi ha alguns que sí. Parlem de fàrmacs i psicoteràpia. Fàrmac, queda entès, se'ns prescriu un tractament que al final acabarem, doncs, sigui mitjançant una recepta o no, anant a buscar en una farmàcia, si es dona el cas. Sí? La psicoteràpia no. No, la psicoteràpia no inclou un tractament farmacològic, tot i que és compatible i moltes vegades és convenient compatibilitzar-la amb un tractament farmacològic, per exemple, en una depressió greu on la persona està tan invadida per un sentiment d'ineficàcia, de desesperació absoluta i hi ha una desesperança tan gran que és impossible fer raonar aquesta persona o invitar-la a fer algun canvi conductual,
primer potser necessitaré l'ajuda d'un fàrmac que millori l'estat d'ànim, que redueixi la interferència d'una química que no està probablement estabilitzada i llavors, diguéssim que estamos allanando el terreno perquè la psicoteràpia pugui fer el seu efecte. Què és la psicoteràpia? Entenc que la psicoteràpia dependrà a l'hora de tractar cada trastorn o cada cas particular. En què consisteix? És a dir, ara dèiem parlar, aplanar el terreny per poder aplicar tot aquest mètode. Generalment, com funciona? Doncs és com acabes de dir, és un mètode. Vull dir, la persona ve a sessió, ve a la consulta amb algun tipus de patiment, ve amb un motiu de consulta, doncs tinc un pensament obsessiu que em persegueix, no puc parar de pensar en certes coses, o estic molt deprimit, no veig la sortida, o tinc tanta ansietat que no puc fer ni les coses més bàsiques, no puc anar a comprar el pa perquè m'agafo una crisi d'angoixa quan surto al carrer. Llavors, el pacient et ve amb una queixa. I la psicoteràpia és l'art o és el procés o és la metodologia per aconseguir que aquesta persona pugui mitigar aquest patiment i pugui, diguéssim, dirigir la vida, la seva vida, cap a allò que és valiós. La teràpia en psicoteràpia és sempre la mateixa o canvia en funció dels casos? Canvia en funció dels casos. Necessàriament s'ha d'adaptar perquè fins i tot dues persones amb el mateix diagnòstic, posem el Juan i el Pedro, ambos tienen un trastorno depressivo mayor, però potser el que li va bé al Juan no és el millor que li va al Pedro. No? Llavors, hem de fer el que diem un anàlisi funcional del cas. És a dir, és veure el seu patiment per a totes les variables que estan explicant i mantenint aquest patiment. Sí? Llavors, tenim un mapa del cas i veiem a on hem de començar a incidir, quins són els canvis necessaris per a aquesta persona millori, es trobi millor. Podem posar casos de quan es recomana, per exemple, la psicoteràpia? Doncs, en aquests casos que he comentat abans, quan hi ha una sintomatologia greu, potser seria més adient primer anar a un psiquiatre, però podem contemplar la idea d'anar a un psicòleg quan estic molt deprimit o molt ansiós i res del que estic intentant està funcionant, per exemple. No? O quan el meu entorn em comença... Res del que estic intentant, podríem parlar, no ho sé, ara em ven al cap els llibres d'autoajuda, que moltes vegades pot ser la primera instància a la que recorrem quan tenim certs problemes. Per exemple, els llibres d'autoajuda podrien ser una ajuda, un afegit a una teràpia psicològica, o pot ser una primera via per començar a fer un canvi. Algunes persones faran un canvi només amb el llibre d'autoajuda, però d'altres potser se li quedarà una mica curt i necessitaré l'ajuda d'un professional que m'ajudi a doncs, endreçar una mica el meu patiment. La psicoteràpia funciona sempre? No ho sé, ara tinc anotades aquí el guió, eh? Addiccions, poder-se autocontrolar, no sé, per exemple, les compres compulsives, ara que aviat vindran les festes, sí. O l'ansietat, o les fòbies, o un trastorn posttraumàtic, alteració de l'estat d'ànim, la depressió, sempre funciona, és a dir, sempre funciona. En tot això acabarem aplicant la psicoteràpia? La psicoteràpia és candidata de tractar totes aquestes coses que has comentat. Hi ha estudis que avalen la seva eficàcia en totes les coses que has comentat, tot i que no totes les condicions que has comentat tenen la mateixa ratio d'èxit, per exemple. Les addiccions, malauradament, tenen un índex de recaiguda alt. Vull dir, són trastorns que majoritàriament són crònics i recidivants. Què vol dir això? Que tinc una addicció, probablement la tindré tota la vida. He de conviure amb la idea de que tinc un problema amb l'alcohol, amb el que sigui, i necessàriament, o no necessàriament, però probablement hi haurà moments a la meva vida en què
torno a tenir aquest problema i torno, necessito una altra vegada tornar a treballar per superar aquest problema. Però ja... aquest migdia... Endavant, perdona. Hi ha altres condicions de les que has comentat, per exemple, una fòbia, depenent de la fòbia, evidentment, però és un problema més lleu amb una probabilitat d'èxit més gran. Deia que aquest migdia llegia que hi ha diferents maneres d'enfocar la psicoteràpia, psicoteràpia conductual, psicoteràpia cognitiva, psicodinàmica, familiar, sistèmica. Què significa tot això? La teràpia o la psicoteràpia és diferent en cada una de les persones en funció, doncs, del seu estat i en funció també del per què convé aquesta psicoteràpia? Sí, el que has anomenat són escoles de psicoteràpia, marcs teòrics, són diferents i tenen maneres diferents de fer. I totes les que has comentat, d'alguna manera o altra, han demostrat la seva eficàcia, tot i que hi ha un discurs més o menys extens de que la teràpia cognitivo-conductual és la mescla de la cognitiva que has anomenat i la conductual, és la que té major evidència. Major evidència? Major evidència significa que és la que està més estudiada, la que ha demostrat la seva eficàcia en una varietat més àmplia d'investigacions. També és veritat que per la seva metodologia és més candidata de ser estudiada, perquè és un tipus de teràpia que fomenta molt l'utilització d'autoregistres i d'alguna manera és més fàcil monitoritzar el canvi. Que pot arribar a durar un tractament de psicoteràpia? És a dir, quan notarem realment que hi ha hagut un canvi, tinguem o no resolt aquell trastorn? El canvi es pot començar a notar. Jo sempre dic que la psicologia és la ciència del depende. Llavors, depende del motiu, depèn una mica del motiu que et fan al psicòleg. Però a partir de la segona, tercera sessió, les persones ja comencen a parlar de ostres, esto me está yendo bien. Sí? Ara bé, aconseguir una alta, aconseguir una remissió total de la sintomatologia, potser trigarà una mica més. Per donar-te una mitjana, però és una mitjana, ja saps que les mitjanes no són una cosa matemàtica, entre 10 i 12 sessions podria ser una xifra més o menys d'interval per veure un resultat ja més consolidat. Clar, aquí és molt important el paper del psicòleg. Al final és qui té aquest ull clínic per veure si el pacient progressa o no. En tot cas, si s'opta per la psicoteràpia, és perquè pot progressar en aquest sentit. En cas de no avançar, entenc que aleshores és quan es deriva un tractament farmacològic? Aquest potser pot ser una de les... dels motius, vull dir, no estem progressant, el que farem és preguntar-nos què està passant, si potser els canvis o les propostes terapèutiques que s'estan proposant no s'estan complint, estem anant massa de pressa o hi ha algun tipus de circumstància externa que pot explicar que ens hàgim quedat bloquejats o pot ser, com tu dius, que la teràpia s'estigui quedant una mica curta i que aquesta persona, en efecte, estigui tan afectada pel seu malestar que no pugui posar en pràctica les pautes que se li estan recomanant o que estigui tan ensimismada, tan immersa en els seus pensaments que no pugui veure-ho d'una altra manera, per dir-ho d'alguna manera, fàcilment. El psicòleg és sinònim al final d'haver-se de sotmetre a una teràpia, a una psicoteràpia, o anar al psicòleg és dir ens passa això i potser realment al final la recepta, ben entès que no té per què haver-hi res prescrit físicament,
pot passar per no haver-se de sotmetre a una psicoteràpia? La paraula sotmetre em retxina una mica. Sí? En el... aplicar-se o no, sí. No sé com... La psicoteràpia no necessàriament està enfocada a tractar una malaltia mental. ¿Vale? És a dir, jo puc anar a psicoteràpia, per exemple, perquè la meva relació amb la meva mare és complicada i la voldria millorar. I part d'aquesta millora té a veure doncs, amb aspectes psicològics que es poden modificar. No? Mm-hmm. És a dir, que el que diem moltes vegades en un llenguatge o en una conversa familiar de la teràpia de parella, al final el que s'acaba fent és una psicoteràpia. Sí, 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 és una teràpia... De parella o grupal. Sí, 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 en efecte, és una teràpia psicològica, psicoteràpia, però en aquest cas no és individual, és una parella. I és psicoteràpia, també. Costa fer la primera passa per anar al psicòleg conscients que potser acabem fent psicoteràpia? No sé què et diu l'experiència. L'experiència em diu que sí. L'experiència em diu que hi ha moltes persones que s'ho pensen molt, que tenen moltes dificultats. Hi ha pacients que potser van al psicòleg i no li diuen pas als familiars o... Per exemple, avui mateix, abans de venir al programa, estava veient una persona que els seus pares no ho saben. Clar. De vegades és difícil demanar ajuda, sí. Perquè també hi ha, malauradament, una mica d'estigma, no? Vull dir, no, anar al psicòleg o anar al psiquiatre no és com anar al podòleg. No és, hauria de ser-ho, potser, però la realitat és que no sempre és així. Hi ha una mica de recel, a vegades. Les malalties del futur diuen que passen precisament per tot el que té a veure amb el mental. Per tant, ens hem d'anar familiaritzant també, anar a consulta amb el psicòleg. No sé si la tendència precisament és aquesta, la que detecteu vosaltres. Jo trobo que sí. Sí que és veritat que t'he dit que hi ha un percentatge alt de gent que reconeix tenir dificultats. Me ha costat dar este paso. També hi ha gent que diu, ojalá lo hubiera hecho antes. Però també trobo que hi ha cada vegada més gent que té la iniciativa, que no s'ho pensa tant, i gent jove també. Hi ha gent jove que comença a fer teràpia. Potser no t'esperes fins que el problema sigui molt greu. Gairebé sobre el punt de 6:15 de la tarda i abans no ho haguem de deixar, tornant a la qüestió que avui ens porta a parlar amb el Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya, amb la delegació de Tarragona, que és fàrmacs versus psicoteràpia o psicòleg versus psiquiatre. Potser la por és... hauré d'anar al psiquiatre i no he d'anar al psicòleg? No sé si m'explico. Tenim més temor o veiem com alguna cosa de més gravetat el fet que se'ns derivi el psiquiatre que no pas el psicòleg o el tractament psiquiàtric o el tractament farmacològic que no pas tot el que ens pugui receptar mitjançant teràpia al psicòleg? Jo trobo que sí que hi ha una mica aquesta por. Hi ha com una por al psiquiatre, sinó al fàrmac, no? Com que sembla que sigui molt greu el que tinc si he de prendre medicació, però no necessàriament. Vull dir, si un té un trastorn depressiu, té una depressió, i aquesta depressió no està millorant fins i tot amb teràpia i la persona està fent esforços i no hi ha un progrés, potser és que hi ha una qüestió química, no? I crec que cap persona es qüestionaria prendre la quimioteràpia si té un càncer. Llavors, l'ho ha assenyat, l'ho idoni i el més intel·ligent en el cas en què hi hagi un patiment psicològic extrem és recorrir a la medicació si és necessària. És que de vegades és necessària. Per exemple, en el trastorn bipolar, la psicosis maníaco-depressiva,
el tractament d'elecció, el tractament d'elecció és farmacològic. Déu-n'hi-do, és perquè pensem també en tot això i al final demanem ajuda si és que ens convé. El professional, en aquest cas el metge de capçalera, ja ens derivarà qui cregui oportú. I si s'escau, després ja farem una passa més i anirem a visitar un o altre, el psicòleg o el psiquiatre. Avui hem volgut posar en relleu aquestes dues figures de la mà de Cristian Mantilla, que és psicòleg general sanitari, col·legiat de la Delegació Territorial de Tarragona del Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya i director del Centre Report Psicologia. Cristian, moltíssimes gràcies per compartir-ho amb nosaltres. Gràcies a vosaltres.